Que allà hi sou tots? Sí! Ei! Comenci! Doncs acció! Basada en el clàssic de la literatura infantil de Helme Heine. Benvingut a Mullebar! El gall Franz. El grassonet Valdemar. I... Mauser. Johnny Mauser. Siguis qui siguis, la teva actitud és intolerable. Tres amics. Núvol. I la seva aventura més gran. És aquí! Mira qui tenim aquí. Núvol ha desaparegut! Torna'ns el nostre angelet sa i estalvi. Jo no vaig enlloc sense la meva bicicleta. Una granja molt particular. I ara campi que pugui. Un gall que sempre ha volgut volar. Un porquet que té por de l'aigua. Amics per sempre. Un amic no et fallarà mai. Sessió de cinema? Aquí? No m'ho perdria per res del món! No us ho podeu perdre.